cada any marquem una fita més alta i continuarem i seguirem, i més amunt, i més gent, i més pinya. Moltes gràcies a tots, però això no acaba així sense fer el moment dels agraïments. Una volta més, hem omplit els carrers i places de cabuts, gegants, muixerangues a ritme de tabal i dolçaina. Tornarem a fer-ho, si tot va bé, l'any que ve. Però no volem acabar sense fer lliurament d'un record manifestant el nostre agraïment per la participació de totes les colles presents i entitats organitzadores. Demane la presència així a l'entaulat de Martín Forés i un fort aplaudiment per a ell. És l'autor del cartell. Siga ell, Martí Forés, qui faça lliurament del cartell de la tercera trobada de Torres Humanes a la colla més jove del país, a la colla Muixeranga Cullera. Un fort aplaudiment. Arreplega Vicent Montpú, el mestre, i així el xicón. Puja per així. Yeah! Puja per així, Pico. Una, dos. Yeah! Ai, tu, xicón. Pico, saluda. Demanem també la presència de la gent de la Unió, també entitat organitzadora d'este cicle, festes populars i trobada. Paco Perales, en nom de la Unió. Molt bé. A la Muixeranga de València demanem la seva presència així d'entaulat per a replegar també el record. A veure, de la Muixeranga València, tants que en són, no hi ha algú que s'acosten. A veure, l'enxaneta, Kelly, el mestre. Un fort aplaudiment a esta xiqueta tan valenta. I Laura. I el mestre. El grup de tabal i dolçaina, que enguany fa 20 anys. 20 anys de tradició, festa i compromís. Estrella Roja, de Benimaclet, un fort aplaudiment. Maria, en nom de la Comissió de Festes, fa el lliurament del cartell. De Torrent, que sempre s'acompanya, colla El Rosejar, Casino, no sé quants som ahí, la Gavella, tots ahí en representació. Torrent, un fort aplaudiment per a Torrent. I així Carles, que l'acompanya. Carles i Sònia, ben a prop de la platja. Bufalí, en la Malvarrosa. Ah, per ell. Moltes gràcies. La colla, el Nicalet, que ens acompanya. Un fort aplaudiment per a ell.
organitzadores també del cicle, que ens recorda que la llengua va més enllà, els amics de l'Alguer. L'amic Josep Garronxer arreplegarà el detall. També d'ací del barri, la Unió Musical L'Horta, entitat participativa, com no, el nostre company Tomàs de la Junta arreplega el detall. Tots de blanc. De l'Associació de Veïnes i Veïns de Sant Marcel·lí, aquí tenim per ací que puja representació. Home, cap ací. La presidenta de l'associació, Carmina. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, bona nit, moltes gràcies per la vostra participació, gràcies als veïns i veïnes que ens han acompanyat i la festa continua. Després del sopar així a la plaça, després música, música al ras, música en valencià aquesta nit, amb els grups Moscou, gent d'ahir de Patranys, de Rock Roatges, gent d'ací del barri que promet i que comença, i acabarem amb A Seques, un grup de Benifaió del que gaudirem tots esta nit. Fins d'ací un momentet. Bona nit.